El Reus va sumar els primers 3 punts de la Lliga Europea contra el Sant Omer i a l'altre partit el Barcelos va perdre per 3-1 contra l'Sporting. Tot plegat fa que el partit d'aquesta nit pugui ser transcendental en les opcions dels dos equips per jugar la final a 8. La pressió, però, és pels portuguesos, que si perden veuran com les posicions de privilegi s'allunyen a 6 punts. Les imatges que veuen són del darrer precedent entre Reus i Barcelos, del passat desembre a la fase prèvia de la Lliga Europea a Valdaño. Aleshores, reusencs i portuguesos van empatar 2 en un partit en què els de Paulo Freitas es van avançar per partida doble en el marcador i, posteriorment, el Reus va aconseguir empatar. De fet, sumant ni que sigui un punt a Portugal, seria un bon resultat pels de Jordi García. Abans, però, el Reus i el Barcelos s'havien enfrontat a les semifinals de la Copa de les Serps del curs 2015-2016. Aleshores, l'equip dirigit per Alejandro Domínguez va superar els portuguesos per 1-6, tot i que posteriorment van caure en la final contra l'Sporting a la tanda de penals. El partit entre el Barcelos i el Reus es jugarà aquesta nit a partir de les 9 hora portuguesa, a partir de les 10 hora reusenca. Filippo Fronte, àrbitre del Barcelos Reus i del Braga Reus de Valdaño, i Claudio Ferraro són els àrbitres del partit.